Ahir vam anar al mercat i el Joan de la Fruita tenia aquests pèsols que se'ns van tirar al coll i ens els vam haver d'emportar. També tenia tòfona, bueno, vam comprar-ne una miqueta. I nosaltres al congelador teníem unes escalopes de foie i vam dir, amb tot això, alguna cosa en farem. Avui farem pèsols amb foie i tòfona. Aquí tinc uns 200 grams de pèsol llàgrima, 2 escalopes de foie congelat i tòfona. També necessitaré oli d'oliva, sal i escates de sal per al foie. Amb aigua bullent, que hi tiro una mica de sal, i poso els pèsols. Són tan petitons i tan tendres que en 2 minuts en tindré prou de bullir-los. Els he tingut els 2 minuts, no ha arribat, 1 minut i mig, i ara ja els escorro, els reservo i ja vaig a fer el foie. I ara, en aquesta paella que ja he anat escalfant, hi posaré el foie perquè se'n faci. No hi poso oli perquè el foie ja deixa anar greix i miraré que no se'm cremi. 4 pèsolets, però no n'hi havia més. Ara hi tiro un raig d'oli per sobre. Hi posaré un dels trossos de foie i per sobre hi tiraré la sal Maldon, que ja me la deixava, i la tòfona ratllada amb un ratllador d'aquests finets per sobre. I aquí tenim els nostres pèsols llàgrima amb foie i tòfona a punt de menjar. Molt bon profit!